És la primavera, això? No, això és l'hivern. No sents les gotes de pluja? Ah, calla, sí. El pizzicato dels violins, les gotes de pluja que van caient. Això és la primavera. Ara sí. La primavera de Vivaldi. Té, llegeix aquest poema. Ha arribat la primavera, amb so de festa i cantant la saluden ocells i aus. És que aquests poemes els va escriure Vivaldi per explicar què està passant. Tota aquesta música explica exactament això. Les fonts brollen i el vent fa gresca, amb un murmuri dolç i suau. Un poeta, ja t'ho dic jo. Vivaldi, un poeta. Un poeta i un músic, i es guanyava la vida amb això, el Vivaldi? Però sobretot se la guanyava fent de professor. Es va passar la vida fent de professor. De nens? De nenes. Ah, de nenes? Sí, estava en un orfenat de nenes i ell allà ensenyava a tocar el violí. Te n'explico una altra. Del Vivaldi? Del Vivaldi. Explica. Mira, veus aquestes lletres? L'Ottavio Bandini. L'Ottavio Bandini. És un bandit, això? No és un bandini. És el nom amb el que Vivaldi signava algunes de les seves obres. Ah, sí? Quan es volia amagar. Quan no volia que sabessin que era ell. Si mous les lletres, et surt Antonio Vivaldi. Oh! Anagrama. Anagrama! És bona aquesta. Antonio Vivaldi, és bona. Antonio Vivaldi. Ha canviat de peça. Sí. És primavera, això, encara? No, això ja és l'estiu. És l'estiu? Sí. Doncs si és l'estiu, marxem, tu, que encara ens trobarà. Marxem.